Mi de Jaumes és uns plats bruts inacabats. De Jaumes és... Vinga! Plat préféré, groupe de musique existant autour la jour. J'adore les Jaumes, c'est très belle. És això. Per nosaltres de Jaumes és... La bona vida. Ja podríeu haver cantat algo més barato. Per nosaltres, de Jaumes és... Una muntanya d'alegria. La primera vegada que vaig veure de Jaumes en concert va ser en aquest mateix teatre i des del primer moment em vaig tornar boja pel cantant. Sobretot quan el vaig veure ballar el seu increïble i sexy ball dels plats bruts.